Bon dia, amics i amics de Compromís. Estem ací, en Brussel·les, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, i ja podeu veure ací darrere que estem preparant-nos per a les festes de Nadal. I vull comentar-vos la jornada que vam tindre ahir, una jornada molt interessant dedicada a les monedes socials, les monedes locals, les monedes alternatives. Un moviment que s'està expandint per tota Europa i que intenta revertir aquest procés econòmic pervers en els que ens hem vist involucrats. Estem en la societat de l'abundància i, no obstant, aquest sistema no para de generar precarietat. Alguna cosa no funciona. Tinguérem experiències de monedes alternatives en Euskadi, en Andalusia, en el País Valencià, estiguen els representants de Russafa, que han posat en marxa aquesta moneda com a forma de buscar que la riquesa que estem creant se quede allà on més es necessita, se quede entre la gent que la produeix, se quede entre els productors i se quede en els nivells locals, entre els comerciants, entre la gent que més ho necessita i que se creï aquesta xarxa de solidaritat, d'identitat i de búsqueda del bé comú. La veritat és que va ser una jornada molt interessant. Aquestes experiències serviren per a intercanviar idees, bones pràctiques i, naturalment, per a fer-nos treballar a nosaltres, que així el que buscarem és aquest paraigua europeu, buscar contactes més enllà i veure de quina forma se pot contribuir a que aquests moviments tinguin un suport més fort per a que siguin més eficaços. I tinguérem també una visita d'excepció, la del conseller d'Economia Sostenible de la Generalitat Valenciana, el nostre company de Compromís, Rafa Climent, que vingué així també a donar suport a les idees i a explicar-nos que alguna cosa ja s'està fent a nivell institucional des del nostre govern valencià. Una cosa que realment ens va complaure molt i ens va omplir d'alegria. És a dir, que les propostes no se queden només en la societat civil, sinó que també les institucions se veuen implicades. Nosaltres continuarem treballant així per això, per una economia al servei de les persones, una economia que no genera discriminació i que redistribuïsca la riquesa d'una forma eficaç. És la nostra feina, és encarregar-ho, i això és el que estem intentant fer així, al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament.